Marc, tu què ets més, de Messi o de Cristiano? Nosotras, de Coque Resurrección. Formidable, formidable. Tu étais formidable. ¡Qué follón! Amb Coque Resurrección. Com esteu, Guillem? De què és el teu entrepà? Com estàs, tio? Molt bé, avui el meu entrepà és de truita. I el pa és bastant millor que de la setmana passada. Sí, no, aquesta vegada el pa és de qualitat. Víctor, de què és el teu entrepà? El meu és de pernil salat, una setmana més. Avui la setmana anterior va ser de bacon, aquesta de pernil salat. Me l'ha comprat l'Aitor, moltes gràcies a l'Aitor. Panaderia Sandra de Polinyà. Gràcies, i el meu també de pernil. I avui és un bon dia perquè tenim un nou integrant a Qué Follón, el millor, el càmera, el director tècnic, Francisco! ¡Francisco! Vale, bueno. Primer tastem el voltat una mica i ja ho la cierta. Està brillant. Està bo. Molt bo. És com el del Paqui. El meu és el mateix pla que el Paqui la setmana passada. Però ben fet. Però bé, Semblava una puta pedra, tio. és el que hi ha, és el que hi ha. Francisco se'n va. Ha deixat la càmera i se'n va. Es que tengo hambre, Pepe. No sé hablar. Que tengo hambre, joder. Adiós. Tu ja havies començat a mossegar abans. No. Fill de puta, sí, ja havies mossegat abans de fer la presentació. Era per provar-ho. Jo li dono... Tenia molta gana. No has comprat el pernil? Eh? No has comprat el pernil? A la panaderia. L'han fet a la panaderia. Està molt bo. Molt bo. I això que és haram. Caram, chico. Ets un moro mentiroso, però no només ets moro. Es brasileño. Es brasileño. L'altre dia van descobrir que per part de la meva àvia, per part de pare, el seu cosí era brasiler. Bueno, Tenim un putíssim brasiler. No. Bueno, chavalito. És el pic de... avui, com es pot veure a Twitter, un dels integrants falta, Marquet no està. Està desaparegut, l'última vegada que se li ha vist ha sigut en aquesta imatge d'aquí. Com es pot veure, li han posat la cadena i res, esperem que torni. Comencem amb el podcast d'avui, hi ha molt que parlar. Primer, Atlètic campió de Copa. Uau! Quin partit! Quin partit. Quin partidàs. Va, Ho paraules. vam anar a veure un kebab, els tres junts, amb més gent. Bueno, Guillem, com va ser la teva experiència veient el partit? Explica una mica. Portava una samarreta de l'Atlètic de Bilbao, no perquè sigui de l'Atlètic de Bilbao, no, Atlètic Club, perquè m'ha portant una samarreta de l'Atlètic Club, però no perquè m'agradi l'Atlètic Club, sinó perquè m'agrada la samarreta i la portava de casualitat. I quan estàvem al kebab mirant el partit, va acabar i l'Atlètic va guanyar. Un senyor que sí que era de l'Atlètic es va aixecar i em va venir a donar una abraçada, quasi plorant. 40 anys sense ser campió de Lliga. No. Parlem una miqueta del partit. Bueno, Mallorca fica un gol, no sap ni com, i amb 11 defenses. No. I Muriqui. Muriqui... Jo esperava gol de testa de Muriqui, no va bé. Una pena, però bueno, aquí sense fer res ja deixen el gol. El pirata. L'autèntic pirata. Ah, se m'ha ficat una molla. Bueno, alguna cosa que voleu comentar del partit? El partit, Nico Williams és molt bo. Sí? molt bonic el partit. Nico Williams, com sempre. Bueno, Nico Williams, que ve al Barça! I bé, jo crec que Nico Williams carregarà selecció una mica aquest estiu, Eurocopa, Amb la Minga mal! amb la Minya Mal. Vaya dupla, però és que vaya dupla, No. Vaya dupla. No li agradarà Flick, però bueno, no passa res. Pel que sigui. Ells segueix pensant que Flick serà entrenador del Barça. No. No. Estic menjant. Xavi, quédate. Pensa. Jo soc partidari de Xavi, que he dit sempre, però Flick a mi em sembla no s'ha de Barça.
O sigui, no és un entrenador per Barça. És un bon entrenador, però no per Barça. A més, ni Lamine Yamal, ni Koundé, ni Rafinha jugarien. Bueno, D'una estranya raó. Sobretot Lamine Yamal. jo crec que a poc se'l pot desnudar. A Flick, quan vegi que només té de davanters a Marc Guiu i a Ferran Torres, que són molt bons, jo crec que ell solet es desnazificarà i acabarà jugant amb els marrons. Bueno, a veure, parlant en sèrio del partit de Copa, jo volia parlar d'una polèmica, no sé si l'has preparat tu, però van sortir al carrer a celebrar un dia abans i estan 4 persones en un judici perquè van sortir al carrer sense avisar i es va armar, o sigui, es va formar un jaleo increïble. Van fer un botellón al carrer. Un botellón increïble, però bueno, van quedar imatges de Nico i d'Iñaki, els dos germans. I per què no vam anar? És l'única pregunta que tinc. Tenia examen de física. Cago en la puta. Però bueno, en fi, que va ser una festa increïble i ahir van fer la celebració oficial al riu, va ser increïble. Bueno, ja ens la suda. Deixem de fer com que ens importa. Actualització de la Lliga Excel. Després de que el Madrid guanyés contra l'Atlètic, es va haver d'actualitzar. Per cop, no? Què? Per primera La primera vegada la Lliga Excel actualitzada, no havia passat mai. Llavors, si més important, Madrid ha de perdre contra Barça, que perdrà, i de més de dos gols o més, pel tema del gol average. No foda. Sí, hem de guanyar 2. Bueno. Ha de perdre contra la Real i empatar amb el Villarreal. I el Barça ha de guanyar tot. Confieu en la Lliga Excel? Mira. Confio, però... Jo confio. Però Villarreal actualment té les possibilitats de guanyar el Real Madrid que la Real de guanyar-lo. No. Però perquè ve en un estat de forma increïble, El Cádiz. Com Fali. A veure, potser... No parlem de Fali. En alguna tonta potser sí que cau un empate. En alguna tonta. Granada. O a la Cádiz. Però pensa que també està Champions de per mi. Potser algun partit vol preparar Champions. No, perquè ja estan eliminats de Champions. Però ja això ho farà ella més endavant, però... Però ojo, Molt guapo. Vale, tema que no hem tractat molt. Pau Covarsí, la joia de la Masia. Alguna cosa que dir? És boníssim, no? És molt bo. És impressionant el que està fent amb 16 anys. Té... 17. Cállate la puta boca. És impressionant. Té el cap per guanyar defensivament, té bona sortida, té tot el que tenia Piqué, però sense putes. A mi m'agrada més que Lamine Yamal. Crec que a la llarga potser Lamine pot ser més desequilibrant perquè al final és un davanter amb màgia, però com Covarsí no crec que trobis a cap. És complicat trobar una defensa de la Masia tan complet com és a Covarsí. Marc, algú que dir? Gràcies. Aquest està desaparegut, ara mateix crec que està a Barcelona. Si algú el veu que l'estan passejant, que ens truqui, sisplau. Envieu ajuda a aquest follon. Li fem una crida amb aquest, per si s'està veient ara mateix. Home, si no es veu, ja l'expulsem. No. Es pot quedar encadenat. Es pot quedar amb el WhatsApp, també. Sa mare veu els vídeos, Sa mare veu els vídeos de Marquet. Sa mare t'estimem moltíssim. Però... Anna, t'estimo, però Però el tenen encadenat a Marquet. digue-li que vingui. No, es diu Anna, no sa mare. Sí. Anna, ja teu fill ha de venir a fer el podcast. No pot prioritzar una noia a aquest podcast de que follon. No pot ser. Bueno, Real Madrid City. Parlem una mica per sobre, no sé si tu tens alguna cosa preparada. Parlar una mica els highlights. En general, Foden. Oh! Quina qualitat de podcast. Si l'editor posa una imatge de Foden marcant el golaç, seria increïble. Aquí ara mateix.
Però, no, ara és veritat. Phil Foden va ser, per mi, el jugador més determinant del partit. Gràcies a ell van capgirar el marcador. I bé, bueno, em sembla lamentable la narració que va fer Movistar, però lamentable. Va marcar potser el millor gol de tota la Champions League del que portem fins ara, i la narració va ser, però, o sigui, com si hagués marcat de rebote, però lamentable, lamentable. I van culpar la defensa, no? Van dir una cosa així com, no pots llançar des d'aquí, no sé què. Exacte. Va ser lamentable, però lamentable. I jo, vaig cridar, vaig saltar al sofà, perquè va ser, però un dels millors gols que he vist en molt de temps. ¿El gol de Valverde o el de Foden? Jo soc partidari... ¡Tu puta madre! ¡Hijo de puta! Està bo. El partit de Valverde és més ausent que el de Foden. El gol, només. No, ja, però el gol, per a mi, és molt més difícil marcar el de Valverde, com l'agafa i la velocitat que li dona, que el de Foden. Però és més bonic el de Foden. El de Foden és més bonic, però és més fàcil. És important també, jo crec, perquè és veritat que... Bueno. Vale, no, és un 3-3 el de l'empate. Però està remuntant 2-1. Sí, però clar, aquí el de Foden dona peu al pròxim gol de Bardiol. El gol de Bardiol. Però per això ho dic, que realment potser és important inclús. Però bueno, que ha sigut tots dos uns golaços i... Sí. No havia marcat en tota la Champions, no? No, en tota la temporada, Bardiol. 0 gols. Arriba, gol des de la frontal de l'àrea amb la esquerra, no va ser? Amb la dreta. No, és... La dolenta. És impressionant. Increïble. Bueno. I l'únic, el gol de Bernardo. Mira, jo, abans de passar a la secció, veuré una cosa. Puto l'únic. Per la gent que sigui al Madrid, no, o sigui, espero que guanyi el City, però en cas que no passi, vull enfrontar-nos al Madrid a semifinals. Tu eres tonto? Això és el format, molt bé. Per semifinals, a final de la Champions. A les semifinals. Vaya columpiada. Perdó, a la final En de lloc del guant anem al Bernabéu. la cosa, no em faria res més il·lusió que guanyar al Madrid una Champions. Sí, però si la perdem, entrem en depressió. Es tanca que folló, es tanca tot. Però imagineu, o sigui, guanyem al Madrid i guanyem la Champions. Tu que sí, és eufòria. Sí, tema final de Champions. El conjunt que ha decidit, però no sé com diu, els professors d'Ivy que estem fent això perquè és cas. Sí? No, fem perquè ens surt de la polla. Sí. Només és l'excusa que és cas perquè ens donin els micros. No pot ser que la final de la Champions sigui el cap de setmana abans Dels exàmens dels finals. exàmens finals. Perquè si guanya el Barça, celebrem. Si perd el Barça, ens fotem en depressió i no podem fer uns exàmens. És que està mal fet. I mira que hi ha dies, perquè... No. Marisa, trabaja. No ho veurà. No, mira que no verà. Igual està per aquí. No, i si t'ho lleva que tots. No. Última cosa, última cosa, Dino. La següent cosa. Barça, PSG... ¡Vamos al Barça! És inevitable. ¡La sexta! ¡Barça! Se te va la olla. Alguien por ahí que empieza ahora. És inevitable, és que tampoc fa falta celebrar-ho. És que ja està. Estem ja a semifinals i a final ja pràcticament. A casa de filosofia hem après que la gent és inevitable. No, és que està tot fet. És determinat. Determinisme. T'estimo, Damián. Tampoc ho veurà. Damián, sí. No. Però... Molt bon tapar. Bueno, i he portat una llista de totes les casualitats que hi ha per creure'n que aquest any es guanya la sisena. Primer, aquest any la final és a Wembley. No. Quins anys va ser a Wembley? Ja hem guanyat 2 vegades. A més... No hi ha 203. No. A més,
l'última vegada que ens vam enfrontar al Shakhtar a fase de grups, vam guanyar la Champions. I no només això, Shakhtar va quedar tercer i el segon va ser un equip portuguès, com aquest any. Força, força, força! No. A més, la següent temporada crec que de 2015 vam jugar amb samarreta negra. La següent temporada juguem amb samarreta negra, ja s'ha publicat. Ah, sí? Sí. Buah, Francisco, com? L'última Champions és aquest any, canviar el format, és un altre format. L'última vegada que va canviar de format va ser quan vam passar de Copa d'Europa a format Champions, a l'any 92. Qui va guanyar l'any 92? Barça, Barça, Barça! Revienta mucho. M'encanta! Després, a l'any 2010, Espanya va guanyar el Mundial i a l'any 2011 el Barça va guanyar la Champions. Què ha passat l'any aquest estiu? Ha guanyat l'Espanya, ha guanyat el Mundial, l'Espanya femení, però ha guanyat. Què passa? Què passa? No, explica per què et rius. No, perquè feia falta. Vale, l'any 2008-2009 va ser el tercer any de Guardiola com a entrenador, crec. Sí, va ser el tercer any. No. I quin és aquest? I quants anys porta Xavi? Com que es calenta Que això volia parlar jo també després, Que no vam comentar l'altre dia, però és que Òscar Hernández... Sí que ho vam comentar, com 8 vegades. No, però és que... 8 vegades vam parlar. Però va guanyar un altre partit. És que no és normal. És que no és normal. És que va guanyar un altre partit després de... Sí. Bueno, i aquest any és el tercer any de Xavi. 3? 3 més 3? La sisena. És que és inevitable. Després, hi ha un extrem del València amb el 6, un extrem del València amb el 7, perdó, com David Villa. I aquí tenim el tiburó! Barça! Barça! Es va vendre un extrem francès, Henry, i en guanya la Champions. Aquest any, Dembélé s'ha anat al PSG. Fill de la gran puta! Que et fotin. Aquest any hem gastat només 3,5 milions o 3,4 en fitxar a estiu. No, 3,4. Jo vull que siguin 3,6. Callis. A Muriel Romeu. I això no passava que gastaven tan poc des de 2005. I quin any va guanyar la Champions al Barça? Que per cert, Digue'm. brasiler, que s'està jugant a Brasiler. No. Està tenint el Prime. Que és una altra que tinc apuntada. Apunta maneres Rafinha. No apunta res. Rafa... Bueno, no apunta res, però ens va salvar el partit l'altre dia. Sí, però... Bueno, No sé. ara de moment estem molt contents amb Rafinha. Quan la torni a liar... Ja insultarem. Vale. Quan Klopp es va anar del Borussia Dortmund, vam guanyar la Champions. I aquest any Klopp es va... No només això. Costa de Marfil, què va passar quan va guanyar la Copa Àfrica? No me'n recordo. Explica'm una mica. Vam guanyar la Champions l'any següent. No, aquest mateix any. No. I Costa de Marfil ha tornat a ser campió de Copa Àfrica. I, per últim, l'última vegada que vam jugar contra el PSG a quarts va ser a 2014-2015. I va haver doblet d'un brasiler, Neymar. Què ha passat aquesta ida de Champions? Doblet d'un brasiler, Rafinha. Es ve la sexta! És inevitable. Bueno, ja hem parlat d'això. Ja no hi ha molt a dir, el Barça guanyarà. I ja el següent que hem de dir és, Guillem, què has de dir de Coque? Comencem amb la secció preferida del podcast, Coque Resurrección. Bueno, pues...
T'ho he enviat, però ets lent, no passa res. Si vols. Ho miro. No hi ha molt que dir. La secció va sobre Coque, saps? Coque. He de ser sincer, aquestes 2 setmanes no ha fet gaire. No. Jo tampoc he fet gaire. No m'he... Els altres 30 anys, tampoc. Els altres 72 tampoc s'han mogut gaire. Però, així, aquestes 2 setmanes que no hem estat fent podcast, problemes varis, bàsicament, Coque ha fet 2 coses. Ha renovat fins a 2025 amb l'Atlètic de Madrid per 6 milions, baixant-se el sou perquè abans cobrava 8. Cobrar 6 milions. El putíssim Coque. Jo puc ser professional. I ben merescuts. Hòstia puta. Sí, milions. I després els sous de Bartomeu són elevats. I després, Bartomeu li hauríeu pagat 25 por ahí. I després, segurament ja parlarem, però a l'Atlètic de Madrid, Borussia Dortmund. Has vist el partit? He vist el partit. No mientas. Bardirada. He vist el partit? Però en directe no. No, el partit no m'he vist en directe, però sí m'he vist el partit. Sencer. Highlights de 15 minuts. Ah, Highlights no compta. allà no veus a Coque. No es veu a Coque. Tu has vist el partit? No, ni highlight tampoc. I què he fet? Quina és la millor forma de veure el partit? Per no tragar-me el sencer perquè no em venia de gust. El que he fet ha sigut buscar els típics minuts a minuts que fan de retransmissió dels partits de Mundo Deportivo, Esport, Marca, La Vanguardia. I no he trobat a Coque només a l'alineació. Els altres 90 minuts no apareixia, tot i que he jugat els 90 minuts. L'únic lloc on ha sortit és al minut 12, al Marca, que diuen que posa un córner a Samulino, i després, aquesta que m'ha... Ui, ara el Fantasy. I després, una que m'ha agradat bastant més, és Marca Pegajos en la banda. De Coque. Bàsicament, pels que no heu vist el partit, la gran majoria, Coque estava així. Asier Melero y deja de contar. El Melero tampoc ha vist el partit. Estava així, i anava alternant així. I clar, per la banda no podia passar ningú, no hi havia espai físic. Llavors, aquest ha sigut el seu partit. I he jugat 90 minuts perquè no es cansa. Adéu, tu que has vist el partit. Ha fet alguna cosa, Coque? No. Vale. Però això ni aquest partit que he vist ni mai de l'Atlètic de Madrid. O sigui, està present, fa coses que jo no les puc veure, perquè no soc professional del futbol, En plan, però està. No, però no és com un Busquets, que sí que feia i no es tenia en compte. Coque no fa res de veritat. Si es poseu a escoltar als comentaristes, veureu que no pronuncien el seu nom. és que és No el pronuncien, perquè és que no passaven la pilota pels seus peus. No passa. És el meu heroi. Llavors, que corre molt? Sí. Que no es cansa? També. Que fa alguna cosa? No, però Se jodió correr en línia recta. va donar una assistència a 800, no? Sí, contra l'Inter, però perquè li va rebotar la tíbia. A Memphis. No va. Bitzel li fa un passe que és un melón, li rebota la tíbia i li cau a Memphis Depay. Mira. Assistència i a cobrar 6 milions a casa. I ja està. La secció no hi ha gaire més. M'esforçaré una mica més la pròxima. Sí, no, la veritat és que aquesta vegada no m'ha agradat gens, No m'ha Podries agradat. portar, jo què sé, top racistades de Coque, És que no fa res. curiosidades de Coque... ¿De qué hablo? I... Ha entrat. Passem amb la secció. Comencem amb la secció de Vigo. Let's go! Llavors, com no hem parlat del Barça suficient, volia portar una mica el resum i quines han sigut les claus del partit d'avui, de l'altre dia, versus el PSG. Llavors, les claus del partit. Rafinha sacador prime. Aquesta és la primera clau del partit. Rafinha, que ningú s'esperava res d'ell, va fer un partidàs. Possiblement el seu millor partit de la temporada. Opinions al respecte? Però quan van quedar, així, per la gent que no ha vist el partit? Sí, bueno, van quedar 2-3. 2 per 3. No. 2 per 3 és 6. És que... Bueno, en fi. I després també una altra clau del partit, Lewandowski es va posar a rebre a pilotes, a baixar mig del camp a rebre i a descarregar cap a les bandes. De fet, el primer gol del Barça va venir
gràcies a Lewandowski, que va baixar a rebre, la va descarregar a la banda Lamine centra i el rebús li va caure a Rafinha. Espereu, perquè parlant d'això he de comentar una cosa. Que hi ha aquí un subnormal que ha dit que el partit de Lamine va ser una merda. Espereu, que li he posat una resposta. Si no us heu assabentat encara, tenim un Twitter, vale, que és literalment què follon, vale, on publiquem una mica coses molt culers, o sigui, són molt culers, són ultras culers. Llavors, aquí trobareu a Twitter la cara fea del què follon. O sigui, el que realment pensem nosaltres. Alguna racistada cau. Sí. Últimament Dembélé està pillant bastant. Sí, Dembélé. Últimament, i potser avui també. Señor Naniño, comunicador y redactor madridista, he visto ganar a mi equipo 5 Champions, promociones, mensaje directo. ¡Tu puta madre! Va posar al següent tuit, Francisco, posant que Lamine Yamal no havia fet res al partit. Alguna cosa ha dit que Lamine Yamal no va fer res. És veritat que no va ser el seu millor partit, i això ho anava a dir jo ara. No va ser el seu millor partit, però igualment va fer el primer gol, venia gràcies a ell. A la banda arrossegava moltíssims els laterals i creava moltíssim espai. Portava els defenses i feia l'espai. Exacte. Perquè era perillós. Llavors, sí, és veritat que no va ser el seu millor partit, però perquè estem acostumats a que faci 95 per partit. Estem acostumats a que Lamine Yamal té 16 anys i que no estarà al 100% tota la temporada. Llavors, que faci partits més o menys malos, sí. Que va fer un partit dolent, ni nada que ver. Nada que ver. Si hagués fet un partit bastant dolent, Xavi l'hagués tret a minut 45. No. És el que hi ha. Així que aquest comentari m'ofèn. I els culers també ens ofèn. No, ja l'he posat que és un gilipolles. Vale, no, ben respost. O sigui, vull dir, és el nen del nostre cor. És el nen del nostre cor. T'estimo molt la minya. Continua. Però més jugat. Puc continuar, sí. Vale, clau del partit, defensivament, molt sòlida la defensa. Però molt sòlida. Vull dir, Araujo i Cubarsí, Maldini i Mbappé. No sé si van ser Maldini i Brian en defensa. No sé, que posi una imatge aquí d'Mbappé on no apareixerà res, perquè Mbappé no estava. On està Mbappé? No el veig, Mbappé. Foto en blanco, Francisco. Foto en blanco. Que si no s'entera. Foto en blanco. Perquè Cubarsí i Araujo es van menjar. Vale? Cancelo, que jo la setmana vaig dir que no feia res, continuo dient el mateix. Va ser el pitjor del partit, sense dubte, però sense dubte va ser el pitjor del partit. Va tenir 3 ocasions en les quals podia haver fet el passe, xutar. Sí, increïble, però increïble. Almenys, Coque és pegajoso en la banda. Cancelo deixa passar. Cancelo no fa res. Ofensivament és molt bo. Home, sí, defensa, tio. No No és bo defensant, però no és que passi de la defensa, és que simplement no sap. es no centra per la seva banda. Tot entra per la banda. Vale. Home, el gol de Dembélé Entra per la seva banda. Entra per l'altra. Es canvia de banda. Ha canviat. Està Què cony feia allà? No, en plan, Més que el que va fer. fan així i arriba. No, però no és un rebot que li intenten donar a Mbappé, no sé què. Ofensivament és molt bo, però que tampoc va fer un partit molt bo ofensivament. Això és el problema. Clar, si té un bon partit ofensivament, Després defensivament que no el que quiera, però ja està, però... abans és el millor extrem, però... Però no ho va fer. A mi m'agrada molt Claus del Cancelo, partit, la veritat a mi m'agrada. claus del partit, Donnarumma, que vol fitxar pel Barça i ho ha demostrat. Mira, Donnarumma, jo ho porto dient des de que va fitxar pel Paris Saint-Germain. És un porter horrible! L'únic que té és que mereix com mereix, més 94, quasi 2 metres. Però és horrible. Keylor Navas mesurava que 1,70, 80 i era 1000 vegades millor. Sí. És a dir, és horrible, no sap fer res. Les cantades que es va fer contra el Madrid, contra el Bayern també, ara contra el Barça, és horrible. Vale, jo ara volia parlar ara d'un jugador que juga al PSG que si el podem fitxar seria increïble, que potser el coneixeu, i es diu Xavi Simons. Zaire Emery. Va jugar al partit a la banda, escurat a la banda. Va entrar a la mitja, no va... Sí. Té 18 anys. Al 60. Vale, és molt bo, però molt bo. Amb les cames és boníssim. 60 tan bo no serà. Si el Barça ja va Ramon... Va sortir tard, però se l'esperava jugar de titular i va posar a un jugador que es diu Marcos Asensio. De titular. Qui és Marcos Asensio? No va fer... No va fer. Va fer un tir a porta que va... Des de fora, no? I va a les mans. Com Mbappé.
bàsicament no vam fer No, res. no, és que... No, Mbappé li van... No es va presentar. Anava a donar una dada ara mateix. És que Mbappé no va tirar ni una sola vegada entre els 3 pals. Ni una sola vegada. Al final, al No va... No, la mandar als núvols. No, ni una. Ho he buscat a les dades del partit, no va fer ni un tir. Ni un. Toma. O sigui que, molt bona ofensivament i defensivament són molt bons. Al centre del campo, De Jong va fer les notable. És una floreta, De Jong. Sí, ho fa bé, vale. Gundogan, bastant satisfet amb el partit que va fer. Que te calle, Víctor. M'ho dius a mi? No. No, és el Francisco. Continua. Si voleu... Continua, que és broma. És broma, continua. Vale, Gundogan va fer un partidàs. Ué, és el millor i el moment del que vam després. I I- després la polla. L'Estei no va fer res perquè no va tocar ni una pilota. Així que una mica l'anàlisi de partit és aquest. Bueno, sí, va fer una bona parada contra Barcola. Joaquín no. Sí, que va, la va mandar al... Va fer així, va tocar el pali. Però aquesta... però és si bona. no entra, si no està, entra. Podria ser igual. I la de Marcos Asensio. La que li tira, la que fica el gol Vitinha, Però un gol. parable. És culpa de la defensa més que del porter. Però és parable. És parable. És Però com clar, que- si saps on va la pilota... Clar, però si et llences abans de temps... No, però a veure, és complicada, En plan- però és parable. Els porters, a Champions, tens com vides. I Ter Stegen, amb la de Barcola, salva una vida, perquè aquella és complicada. Llavors, no les pots salvar totes, si no series com Courtois a la final de Liverpool. Bueno, potser si estic a la cama, xica una mica, però és que no li dona temps. És a dir, és una cantada de la defensa. Jo crec que no és culpa de Ter Stegen. I per on va entrar? Per la banda Cancelo. Sí, la veritat és que ja Jo ara vull parlar perquè vaig estar veient, Champions League, perquè fem el resum, l'Atlético de Madrid va guanyar 2-1, el Barça 3-2 al PSG, el Real Madrid va empatar 3-3 i l'Arsenal va empatar 2-2 amb el Bayern de Múnich. Vale? Llavors, a Europa League, una cosa molt interessant que va passar ahir, que jo em vaig veure el partidàs, quin partidàs? Atalanta versus Liverpool. Però quin partidàs? Interessantíssim. Quin partidàs? L'Atalanta va fer 7 tirs a porteria i el Liverpool va fer 5, dels quals 5 tirs els va fer un noi que s'anomena Escamaca. Qui collons és Escamaca? Què és aquest, no? De què juga? Jugador del West Ham que està cedit a l'Atalanta, va fer 2 gols, 2, i després un jugador que va fer 2 assistències va ser de Ketelaere, jugador belga que jugava a la Lliga belga i el van cedir també a l'Atalanta. Estava al Milan. Estava al Milan, van cedir perquè no feia res i per alguna raó ahir va fer el seu partit. El millor partit que he vist de tota la meva vida a l'Atalanta. Víctor, per què no t'ofereixes, jo què sé, al Barça per visualitzar jugadors? Perquè jo no tenia ni puta idea que existia aquest tio. No sé com cada setmana em portes randoms. La setmana vinent portaré més, però intentaré fer Hòstia puta, tio. una secció una mica menys avorrida perquè potser a la gent que veu el podcast no li interessa molt, però bueno. Vilo va descobrir a Minguito. I ben poca cosa més. Alguns partits més que van succeir a l'Europa League. Milan-Roma, derbi, bueno, no derbi, però sí que va ser un partit italià. Va guanyar la Roma 1-0. Benfica a Marsella. I Leverkusen-West Ham, que continua... Para. Va guanyar la Roma, has dit? Qui? El Milan. Va guanyar la Roma al Milan. Com pot ser que el Milan estigui jugant tan malament? És horrible. O sigui, ho acabo de processar. Hòstia. Que a més, la Roma va perdre la final d'Europa League fa un any, no? Mourinho. Va ser lamentable, no, lamentable. Special one. I Leverkusen, que continua invicta, va guanyar el West Ham 2-0. Res a comentar, Xavi Alonso ven al Barça. Jo el vull. Si hi ha una persona que ha de ser substitut a Xavi, ha de ser Xavi Alonso. Ja està. Bueno, no hi ha ningú entrenador que... A veure, Ha pres de Guardiola, realment. Sí que té juga bastant bé. juga molt bé, però té més passat madridista. Exacte, la cosa és que si l'entrenador va a algun equip Se'l mengen. Si va al Bernabéu com tècnic del Barça, se'l mengen.
Però que tampoc és una leyenda del Madrid. Ha sigut molt bo al Madrid, però no és leyenda. Tampoc és del Bayern i tampoc del Liverpool. És un molt bon jugador dels tres. El Liverpool sí. Per mi no és leyenda, de cap. Per temps, no per rendiment, per temps. És a dir, ha sigut molt bo en molts equips, però no és leyenda de cap. Que ha guanyat amb el Liverpool? Una o dos Champions? Una. Una Champions. Una. Però bueno, que al final... Una. Que al final... Xavi Alonso has de venir al Barça. Sí, jo soc partidari que Xavi es quedi, però si algú ha de substituir a Xavi Alonso, a Xavi ha de ser Xavi Alonso. Hansi Flick no, perquè no l'has vist jo un partit, només el 8-2 que ens va ficar. ¿Cierto o no? Fa falta més. ¿Cierto o no? 8 menys 2... Barça! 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 Hemos escoltat la rafa, m'estaria bé anar a comprovar fora. Suda, tio. Vale. Bueno, i aquí fins aquí la meva secció. I la Conference? És que clar, la Conference, ojo, perquè jo tenia que apuntar, però... Has vist partits? Ara parlant seriosament. No, Pots dir la veritat, Has vist la Conference? No, van jugar la Conference. El Multiconference sí, però un partit... Només he vist un partit, t'ho juro, només he vist un resum d'un partit ampliat, que va ser Bruges versus PAOK de Grècia. Uau, Va ser un futbol. Vale, Futbol, papà. Vaig veure, perquè jo volia veure on estava Ferran Jutglar. Vale, sí, Ferran Jutglar. Gol. Vale, va tenir 3 ocasions claríssimes. Les 3 les va fallar. La temporada passada recordem que era el màxim golejador de la Conference i de l'Europa League, vale? I també de la seva lliga. Aquest any no ha ficat res. On està Jutgol? Jutgol, el cridem. Vine que al podcast li parlem. Què et passa? Necessitem que marquis gols. És la vida dels culers. Jo sense Jutglar no puc viure. I som culta de Jutglar. A veure, sí, però està cedit o igualment? No. Està al Bruges. No, però opció recompra, crec. Sí, recompra via. Va guanyar una Champions amb el Liverpool i l'altra amb el Madrid, Xavi Alonso. El 2004-2005 amb el Liverpool. Aquella, vaya partida. 3-0, 3-3. No és aquella. No me'n recordo. Que sapigueu Que contra el Milan. que la Conference League, els dos rivals més forts, que són el Los Lille de França i l'Aston Villa, s'han enfrontat a quarts de final. El que vol dir que els equips que queden, ojo, són Fenerbahce, Olympiacos, Victoria Pilsen i Fiorentina. Vull dir, quins són aquests equips? El Fenerbahce va fer Parlant- la Supercopa. Parlant del Fenerbahce, la polèmica del Fenerbahce l'heu Ja. vist? Això que van sortir amb la sub-19 per el tema... El futbol turc està molt malament Van marcar un gol i van deixar el partit. perquè anàvem amb la sub-19, no volien jugar, és a dir, van presentar per presentar-se i Es van després... oblidar a És que jugar. hi ha una polèmica, i és que volien canviar. Canviar? Què? Nada, res. Crec que Guillem ho ha entès, no? Sí, és una... Com? algú. Vale, no, Sí, és que no. algú és la porta. No, Que li doni. Bueno, volen canviar de lliga, els turcos. Volien jugar a la Premier League, a Espanya, No sé què. però, òbviament, el Cádiz no farà un viatge a Istanbul. No farà el viatge al Cádiz. No, a més està prohibit, Està prohibit fer un canvi de lliga. Sí, però sí, és que les raons, i està ben un judici per això, perquè hi ha raons per les quals sí podrien deixar, perquè hi ha molta violència al futbol turc. No, no és normal el futbol turc, això que va anar al director esportiu de no sé quin club i li va partir la cara a un àrbitre, no? Sí, que vull dir que tenen raons per fer-ho, i a més, l'equip que sempre es perjudica és el Fenerbahce. Futbol, papà. El futbol, la manet. Això ja... Està feo. Però, Però és graciós. per l'espectador neutral és la polla. Clar, si és del Fenerbahce, el que sigui, no. Fa tanta gràcia. No, si t'has fet el batxe, sí, si és de l'altre, no. Fenerbahce, Lliga Turca, Zanjado. Nosaltres no ho volem a Espanya. Jo personalment no vull. No vull que el meu equip viatgi fins a Turquia. En fi. No t'agrada? Bueno, l'única persona que li permeto que vagi a Turquia és Martín Ter Stegen, a pujar a una altra vegada. I el senyor Castellà? I aquí Marquet. Marquet torna. Has estat un poc Torna Marquet. Marquet. O no? Trobem de... No, estem buscant substitut, però no hem trobat,
que no fa falta que sigui bo, millor que Marquet ho farà, segur. És a dir, Sí, però... En plan, només estar aquí. ja està. Està... Mola que estigui, però hi ha dies que no està. La meitat del podcast no ha vingut. Vale, 50%. un total de 40 minuts ara mateix, gravant, falten 2 seccions. A veure, anem ràpid. Jo crec que podríem comentar així una mica valoracions del partit abans de que s'acabi la secció. Sí, 1-1, jugador, pum, ja està. del Barça PSG. Del Barça PSG. Vale, a veure, Començo jo l'animació. Vinga, Vale, què diem? ho tinc aquí. Marc-André Ter Stegen. Notes? Notes, del qual? 7. 7? 8. 8? Vale, jo li dono un 7,5 també, entre tu i jo, un 7,5. Marquet li donaria un 8 a tots. 8. Si va donar un 8 a la setmana passada, Vale, Just Koundé. un 10. No, Eh, tampoc. 9 i mig, li va faltar amb la No. xilera. 9. No. Però està jugant molt bé de lateral. Ja És està. molt bo. Des que Pásame tus tips de outfits, tío. O sigui, és increïble, estáis molt bé. m'esteix molt... Sí, no? Això me la pena. Defensa. Vale, us posaré els dos empat perquè van jugar increïble. Pau Covarsí i Araujo, els dos empat. 10. És que no, no els puc recriminar res. És que ja, no, però amb el gol... Qual, el de Vitinha? Sí, una mica. Però perquè van És la banda de Cancelo. Però no, vull Però perquè dir, va sortir l'equip... van sortir tot l'equip dormint. Clar, això baixa una mica. Perquè es van ficar 2 gols en 5 minuts. Per això, un 9 ha de ser. Sí, un 9. Un 9, 9 i mig. 9 i mig. 9 i mig, llavors. Vale, Joao Cancelo, jo abans que diu res, li poso un 6. Un 5. 7. Jo li poso un 7. A mi em va agradar el partit. No va ser del tot dolent, va... no sé. Jo crec que va portar. O sigui, és veritat que a defensa li falta una mica, però jo tan baixa no li posaria a Cancelo. Marquet? Perfecte. Ilkay Gundogan. Un 8, jo li poso un 8. Un 8 i mig. 9. És que va fer un partidàs. Sí? Vale, a la segona part va aixecar per ahí. Sí, però la primera va estar una mica desaparegut. A la segona part... Sí, 8 i mig. 8. 8 no, per mi no. Sergio Roberto, jo li poso un 7. No la va sacar la primera part, no li va ficar ningún gol quan ella es va... No. Lo de la grova va ser una mica. Exacte. Però a mi em va decepcionar. Jo m'esperava hat-trick. Però... El que havia de ser la tornada, però el Bèstil se l'ha perdut. Bueno, no passa res, m'arribarà a la final de la Champions. Frenkie de Jong. Jo l'he Jo posat li posava un 6. 7. Frenkie de Jong. Frenkie de Jong. Big Tune. T'estimo, Frenkie. Està fet de merda. Li poso un 7 també. No va compartir lamentable, tampoc el va fer molt bo. Sí. La part va fer molt bona. Va estar bé. Va estar bé, Normal. sense més. 7 i mig, Set, per mi. Com Christensen. Lamin Yamal, jo li poso un 8. Lamin Yamal. A mi no va... 8. 8 i mig. Perfecte. Lewandowski, ojo Lewandowski, Tu. A mi és que tampoc... Va estar bé, però tampoc... Jo el vaig veure molt bé, tio. No va perdre el balón. Va perdre una que va ser com un... No es va entendre bé, no, l'havia de passar a Lewandowski, va intentar xutar, va sortir... Bueno, un Però després, la jugada següent va recuperar la bola. Vale, me la perds, però la recuperes i no els marca. Sí, Suficient. però que... En plan, per posar-li més d'un 8... Vale, va estar bé per ser els seus primers quarts de Champions amb 16 anys. És una barbaritat. Un 8. Jo un 8 i mig, posaria. A part, el passe que li dona a Lewandowski, que després li dona malament Donnarumma i acaba Rafinha. No, Aquest sí. pas és increïble. Lewandowski. Jo li poso un 9. Sí, va bastant bé, Ha no. jugat molt bé, sí. No, i fora de la seva posició, no és el que Exacte, està. jo vull dir una cosa. Va demostrar Vale que no ni marquis, experiència. vale que no marquis. Perfecte. Però quan vas jugar, o sigui, és el que realment volem al club, gent que es jugui la pell per al nostre equip. I a més, Ho va que fer, i ho va fer. Lewandowski porta tota la seva vida fent el mateix. És estar dins de l'àrea i arriba una bola i en 1 o 2 tocs ja està dins. I Lewandowski el que ha fet és va tocar la bola no sé quantes vegades, la majoria fora de l'àrea, només va tocar la bola crec que 2 vegades dins de l'àrea, no va marcar, no va xutar, crec que tampoc. Va intentar fer una rematada que li va sortir malament. Sí, aquest remate que hauria de ser, no va tocar fora. Marquet es va posar a insultar molt fort. No, però va fer un partidàs. Sí. Es va notar aquí l'experiència, perquè a la Lliga és com... Sembla com que li suda una mica més la polla. I aquí la El que va és Champions marcar. compite. I aquí sabia el que havia de fer, posar-se entre centrals, moure's... Sí. Va fer molt bé, va fer molt bé. Eh, Al final pot ser que no estigui al màxim estat de forma, però es nota el que dius, l'experiència. Rafinha. 10.
A mi un 10. 10. No hi ha dis... 9 i mig. La primera es caga. Et rebento la cara. Es caga la primera. Literalment un 10. Me la suda. Però Vale, és que- li posen per les rastes. M'he trobat les rastes. Les rastes, jo quan va arribar, van posar una imatge d'ell, no havia vist res, i vaig dir, hòstia, Koundé a l'extrem! Va ser impressionant! De primeres em semblava que era Koundé, tio. I ara un substitut més que va entrar a la segona part, però destacable. De fet, dos. Christensen i Pedri. Quina nota li posava a cadascun d'ells? A Christensen. Christensen un 7 i mig, perquè tampoc va estar molta estona. Va marcar, sí, però no va estar I va molt. fer la groga. Això va ser una mica. Sí, 7 i mig. I Pedri Pedri un 8. Pedri un 8, és que el passe que dona al primer toc. Més d'un 8, perquè la tranquil·litat que li dona el joc... De fet- I defensa molt bé, també. 8 i mig. 8 i mig, sí. I més, Joao Fèlix... Ah, jo Fèlix un 5. No, però I no. 5. 4. O inclús un 4. Perquè Horrible. no aporta res, sí. Et tires una Vale, però és croqueta... que això és important que, vale, quan pressionen tant a PSG, quan falten 10 minuts, jugadors com Pedri, com Joao Fèlix... Diferencials. Realment, clar, però és que la cosa és que aguanten molt bé la pilota, no la perden, no tenen molta tranquil·litat. Jo Fèlix sí que la perd. No, l'aguanta, però no fa res. Aguanta molt, vale, l'aguanta molt, però això dona... Arriba a ser el partit contra l'Atlètic i li cas que acabem un 2-4 perquè Sí, exacte. jo marca gol. Perquè li suda la polla. Exacte. Ja. Es marca quan Sí, ja. Marcaràs només a final de Champions. Per veure si està un any més. Bueno, fins aquí la meva secció. T'has deixat a Ferran Torres. Ferran Torres va entrar substituït. Va tocar gol, és la meva pregunta. Jo no vaig... No, però va pressionar molt bé. Sí, a mi m'agrada molt Ferran també. És que, clar, he dit que només comptaria 2 substituts perquè jo el Ferran... No li posem nota. No li posem nota, però t'estimo molt, Ferran. Jo el que necessito és que a casa, al partit de tornada, marqui, es fiqui la pilota aquí i a Luis Enrique. Sisplau. Seria històric. Secció Aitor. Guillem, ara va Guillem. A veure, la meva secció va a una estimada persona. A la que avui he mencionat i l'ha fet Guillem, ha fet alguna senya a la càmera. Ousmane Dembélé. A veure, he escrit una carta, un text, per transmetre una mica el que penso i la ràbia que em va donar que celebrés el gol. Estimat Dembélé, escolta'm bé, fill de la gran puta. Et dedicaré unes paraules de caràcter amigable. Aquestes paraules venen des del fons del meu cor i crec que representen bé l'amor que tenim tots els culers. Si per alguna casualitat del món et sents ofès, insultat o degradat, és totalment una casualitat i llavors voldria dir que tens la realitat distorsionada, cosa que explicaria moltes coses. Ousmane Dembélé, nen guapo, escolta, per si no te'n recordes, cosa que tampoc m'estranyaria, el passat dimecres 10 va jugar un partit contra un equip que vesteix blaugrana, que per casualitats de la vida era el Futbol Club Barcelona, que per altres casualitats de la vida, i encara em pregunto per què, és el teu exequip. Per fer-te una mica la memòria, amb aquest club has viscut 2 etapes. Una amb el millor jugador de la història, Bartomeu, me'n recordo de tu, i l'altra, que es podria considerar la nova era. En la teva primera etapa... ¡Empezó la nueva era! A la teva primera etapa has guanyat 2 Copes del Rei, 2 Lligues, una Supercopa d'Espanya. No semblen mals resultats, però... no semblen mals resultats del tot, però és que es veu que quasi no vas participar en una puta merda. En plan, estaves ahí, però Què collons va fer? no va fer res, no se'n recorda. Estava a l'hospital. El fet que estiguessis o no estiguessis tampoc no es notava. Al final estaves rodejat de grandíssims jugadors com Messi, Suárez, Griezmann, era molt bo. En plan, és bo. Saps? Estava Busquets... Bueno, eren tots molt bons. Si jugaves malament, tampoc passava res. Ferran Jutgla. Perquè amb l'excusa que eres un jugador jove, doncs no ens enfadàvem. I tampoc et ficàvem gaire pressió. Fins i tot, de tant en tant, clar, amb el puto Carlito del Messi, qualsevol sembla bon jugador.
Dic de tant en tant perquè jugar al que jugar tampoc no gaire. Pensàvem al seu moment que era un tema de metges o de fisioterapeutes, però sembla que no, perquè ara el PSG, per casualitats de la vida, no et lesiones. La puta realitat és que ets un esportista d'elit incompetent. Un puto subnormal que se la suda tot el que li era indiferent, que li sudava jugar o no, perquè al final cobrava igual estant al camp, a la banqueta, que jugant al Fornite. Perquè ens fem una idea del teu historial de lesions. A l'etapa de Messi vas estar 4 anys amb Messi. I va començar al setembre del 2017, només arribar. Tants anys va estar. I no va fer res en tants anys! Entregat molts anys. Primer, lesión en el muslo, tendón de la corva, lesión en el muslo, lesión en el tobillo, tendón de la corva, lesión en el muslo, tendón en la corva, lesión de rodilla. Això en 4 anys. Entre aquestes 4 temporades et vas perdre 640 dies. Per lesió. Per no haver-te compromès o tenir una bona preparació. Sí, preparació. Alguna lesió és normal. Tothom es pot lesionar. És un esport de contacte físic, però 2 anys és passar-se. Flipolles. I tampoc ens hem d'oblidar del moment més remarcable de Dembélé. Semifinals, Liverpool... No te la perdono mai. Un altre cop... Putíssim oranguta. Un cop després de la marxa de Messi, ja començaves a tenir una edat i una responsabilitat. Primer en Koeman, i després en Xavi Hernández. L'etapa de Koeman me la salto perquè me la pena. Lo important és la de Xavi Hernández. Això va estar bastant millor. Va estar un anyet sencer i vam guanyar una Lliga i una Supercopa en un equip que il·lusionava. Aquí eres pràcticament el pilar fonamental de l'equip. Xavi confiava totalment en tu. Li tenies guanyat el lloc a Rafinha, però mira, ara veu que és Ronaldinho. En aquell moment va semblar fins i tot que eres del Barça i t'estimaves l'escut. Però no, ens vas enganyar, perquè ets un putifler i un poca vergonya. A la mínima que vas poder, vas marxar al puto PSG. Va ser una sortida on almenys a mi em vas defraudar com a persona. Em vas desil·lusionar, vaig sentir com una traïció i ara sembla que no te'n recordes de res. Però vist ara, tenim un futur que aparenta bastant millor que el teu. Ha aparegut un nen d'or, Lamine Yamal, un xaval de 16 anys que t'ha fet oblidar bastant de pressa, i Rafinha, que dins de tot el nerviós que em pot posar normalment, s'ha de reconèixer que contra tu va fer el millor partit amb la samarreta del Barça. En el partit de París vas tenir una actitud d'orangutan, de burro i subnormal. Mira, marques, ok, no passa res, ets un jugador de futbol i ha de ser el teu objectiu, però el que no pots fer és celebrar amb ràbia d'aquella forma. Els que hauríem d'estar enfadats som nosaltres, i d'aquesta forma vas demostrar que ets el pitjor que li ha passat mai al Barça i et desitjo tot el pitjor que et pugui passar a la teva carrera professional com a futbolista. Atentament, Què follo? Jo pensava que hi hauria més cachondeo, més insults, més tal, però l'ha sortit de l'ànima. És a dir, l'odi era totalment pur. És que no vaig poder. No, està bé perquè són insults que si és un sentiment que ve dins del nostre cor. És que és algo que realment sentim. prendre molt malament perquè Però no pot ser que no tinguis no has memòria. comentat. El fill de la gran puta s'ha posat una taula amb les lesions de Dembélé. És una barbaritat i no he posat l'estat del Xavi, però amb el Xavi es va lesionar 3 cops més. Hòstia. El tracte que li vam donar a Dembélé no va ser... A veure, és veritat que tenia molta pressió, però li perdonaven massa, tio. Es vam tragar 4 anys lesionat de 5 que va estar. No ho he posat, va costar 120 milions. Més variables. Es va portar la meitat del diner de O Neymar. sigui, crec que és una persona amb més oportunitats al Barça. Va ser una barbaritat. A Coutinho el vam fer fora per menys i no jugava tan malament. I era per mi, que havia fet millors temporades que Dembélé. Però Dembélé és que era... És que Dembélé era molt bé. Quan estava, però és que no estava mai. Que Dembélé es solucionava. I no sempre era tan bo. Es solucionava. Perquè es cascava del Perquè partit. es solucionava perquè de cada 5 partits hi havia un que semblava Neymar Prime. Semblava Ronaldinho, Messi, tots junts. Per què? Perquè marcava gols, feia assistències, però clar, després venia, quan estava en el seu millor moment de forma, es lesionava 5 mesos. I una altra vegada em doni una altra oportunitat perquè, clar, està lesionat i... Està recuperant, tenia Té lesions que són com de 30 dies, un mes, i hi ha una de 257 dies. Una temporada sencera. Sí, és veritat. Una temporada sencera. És una vergonya.
Llavors, bueno, Dembélé, que t'hagis anat del Barça ens dol a tots, o sigui, realment ens fa mal, Però ja no. però que celebris T'he superat. contra el teu exequip, que tantes oportunitats t'ha donat, i amb el suport que t'han donat aquí a Can Barça, crec que no és gens ètic ni molt menys per la teva part de celebrar contra aquest equip. És horrible. És una persona i un jugador detestable. No fa falta donar-li més importància. Totalment. Em suda la polla! Ara sí, ai, toca-te, que Joc, ara veureu de què va. Toma un paper, toma un paper. Toma un boli. Ahí ja tens un boli. Vale, vull que escriviu cadascú dues oracions, dues frases, qualsevol... No, espereu, sense subjecte. És a dir, no sé si m'enteneu. Per exemple, poses punts suspensius. Passejava el gos. I ara veureu què passa. Sabeu el que us vull dir, no? Sí. Vale, podeu posar el que vulgueu. Sigueu originals. Pot tenir dues persones implicades i les dues estan en punts suspensius. 2 o més. O més, inclús, si vols, però no us flipeu. Vale, ja estan escrites. Ara me les doneu. I el que he preparat ha sigut una ruleta amb noms de personatges del futbol. I el que farem serà completar les frases de forma aleatòria amb les persones. A veure què surt. Com les del Guillem, crec que les vam deixar per... No, jo les dic. Vale, tu les has. Es podria posar la ruleta? No. Aquí... No es pot, jo les dic, que es fodin. Posem a Francisco 2 hores a provar la ruleta que surtin els mateixos resultats. Vale, primera frase de Víctor. Ferran Torres es va muntar una orgia amb... Es poden repetir, per cert, perquè no em dóna la gana d'anar traient. Ferran Torres es va muntar una orgia amb... El Cholo Simeone! Ràpid. Vale, que potser Ferran no és una persona més típica, ja perquè t'he de sac, però Cholo Simeone, 100%. Cholo Simeone és... Ha estat una orgia, 100%. Sí, 100%, con Coque. No, que no. Així. Següent. La segona de Víctor. Ojo, Kaká té una tranca de 25 centímetres enganchada amb celo a la cama... Què posa aquí? A la cama, segons... A veure qui li ha vist la tranca a Kaká. Això és el que t'he explicat, burro. El putíssim Guillem ha fet 80. Kaká té una tranca de 25 centímetres enganxada amb celo a la cama, segons Javier Ontiveros. Increïble! Hi ha hagut relacions entre Kaká i Ontivero? Vale, jo només faré una perquè si no, no dona amb les 40 del Guillem. Que no, que les pots fer totes, no passa res. No, A mi no li importa. no, perquè no dona, no tinc tants noms, tio. Els reparteixes. Vale. Ai! Rodri va perdre la virginitat amb un ximpanzé. Per poc surt Mbappé. Era perfecte. Comencem amb les del Guillem. Aquí ve la malla. Estic veient algunes i aquí ve la Les malla. últimes les de posar al mig, algunes perquè semblen. Pau Covarsí és putero. Creieu que Pau Covarsí serà putero o estarà centrat? Jo crec que sí. No, serà Piqué. Jo és que li veig... Té una cara de Piqué d'acabar drogadicte. No, tindrà una nòvia per tota la vida. Bon xaval. Té una parella, 2 fills i es retirarà als 50 anys del Barça. Posa una imatge del niño trompeta, Francisco. Ja te diré després qui és. Va, el següent. ¿Qué coño pone aquí? Francisco tiene trabajo hoy, Lo doy yo. Covarsí una altra vegada. Covarsí realment és filàntropo. Per què filàntropo? Per què no? És un bon xaval. A mi això sí que em quadra. Vale, a veure què surt ara. No sé ni què posar. Però per què has fet 40, tio? Jo què sé.
Hòstia puta! Ferran Torres va repetir segon de l'ESO. Té tota la cara d'haver repetit primària, tio. El típico cani que va... 100%. Sí. 100%. Hi ha cada puta merda i després hi ha una que et quedes flipant, tio. Vacilada! Ferran Torres! Li agraden els peus, una altra vegada. Ferran Torres una altra puta vegada, tio. Que no faig solo Simeone. Ferran Torres es va, tio. Estic cansat. Una altra vegada. El curs d'allados. Ferran Torres li agraden els peus. La veritat. Per això ho va deixar amb la filla, no? De Luis Enrique. De agradava més... Poden deixar de repetir. Cholo Simeone està enamorat, secretament, d'Òscar Hernández. Jo crec que sí. És qui l'ha ensenyat tot, el Cholo. Per això és tan bo. Ole. Cholo Simeone! Ole! Cholo Simeone! I posa el coque. Y aquí una foto del Coque en 3, 2, 1. Francisco, te vas a morir. Francisco, te vas a Sí, molt bon francès. Això tenia el Francisco esclavitzat. L'únic que ha de fer Francisco és posar una puta imatge de Coque. Sí. No, però està, Següent! És que esta és molt bona. Carleto Ancelotti en realitat és Òscar Hernández. Hòstia, per això remunta tot i guanya tot. Carleto Ancelotti és Òscar Hernández, no? Bueno, Òscar Hernández és Ancelotti disfressat. I l'última. L'última és càtedra. No sé què he posat. Ai, per poc surt Coque, que era el premi. Rafinha és fatxa. Hòstia, jo crec que és fatxa, però de veure, sí. Té pinta de cani. És el... No, és el... Hi havia un brazuca que pujaven els jugadors que era fatxa. Sí? Sí, Rafinha crec que li va dir que sí. Diego Costa. Hòstia, Diego Costa. Diego Costa era fatxa. 100%. 100%, a més jugava amb Espanya. Sí. Bueno, fins aquí era un petit joc ja per baixar, tancar una mica, unes risses. Ho superarem. La I- setmana que ve, millor. Sí, amb Marquet. Sí, millors. Fins aquí el que follon d'avui. Res. Així, conclusions del programa. Conclusió del programa. Dembélé, que et follin. Normal. Fill de la gran puta. Cubarsí, t'estimem molt. Lamine Yamal, t'estimem molt, però espavila. No. Raf- Està al màxim. Rafinha. Eres mi padre. És Ronaldinho. Rafinha i Ronaldinho durant la propera setmana. Sí. I què més hem parlat? La sexta és... Inevitable! Barça!